Berta, ¿qué ha pasado hoy? Pues que ha sonado la alarma y el zorrito escapa del patio. Y cuando suena la alarma, cuando entro al patio, he visto toda la clase adornada y no saben qué pasar, pero le han tenido que recoger todos. Anda. I Arnau, i què més ha passat? Pues que ens han enviat una carta. Qui? La Marina, que és una de les noves, dient-nos que ja, quan ha passat per la classe, ha vist tota desordenada. Anda, i ara què estàveu fent? Pues estàvem recollint la classe perquè tot estava desordenat, però va ser molt fàcil perquè ho vam fer en equip. Molt bé. I ara estàveu fent una llista, Arnau? Sí, De estem què? fent una llista del que hem fet perquè la nostra casa estigui ordenada. Molt bé, moltes gràcies, guapos.